Encara no fa una setmana que s'han iniciat els treballs d'harmonització del nou orgue de baix i encara queda molt per fer. De moment, dels 22 registres amb què s'ha dotat l'instrument, només sonen en perfectes condicions els registres bàsics. Encara no es pot escoltar en òptimes condicions el so de gralla que s'hi ha incorporat, un dels trets diferencials que convertiran en singular l'orgue de baix, però els ballencs, compromesos amb el projecte, ja han pogut intuir les possibilitats de l'instrument de la mà de l'organista Josep Mateu, un dels assessors de la Comissió Ciutadana de l'Orgue. El que és la sonoritat es manté més o menys igual, l'únic que sí, com comentes, té la particularitat d'aquesta, que és un dels orgues més alts d'Europa, sense moble, vol dir que no té caixa, sinó que els tubs van a la vista lliures, no? El que sí que afecta una mica és la posició dels tubs, clar, normalment el que són els flautats, els tubs de façana, estan en posició horitzontal, tots un al costat de l'altre. Aquí, clar, per construir totes aquestes torres els hem hagut de ficar uns a damunt dels altres, no? Que llavors aquí hi ha una dificultat a l'hora d'harmonitzar perquè el so quedi homogeni, però bé, s'està fent molt bé la feina i realment sona perfecte. Més de 1.200 tubs que encara es poden ampliar més enllà dels 2.000 en cas que en un futur s'incorporin nous registres a l'instrument. El taller Grenzing ha preparat el moble per fins a 43 registres. Actualment se n'han habilitat 22. Des de la Comissió Ciutadana s'ha destacat la voluntat de forjar un instrument per la ciutat i espera encara arribar als 500 padrins. Hem culminat un treball de 3 anys intens per poder tenir aquest instrument aquí a la ciutat de Valls. I després, a part de la satisfacció, doncs veure que hem complert amb les expectatives que ens van marcar i que era sobretot de que aquest fos un instrument que la gent se'l fes seu. I això per nosaltres és molt important i la demostració més clara és que estem gairebé arribant als 500 padrins. La preestrena protagonitzada per Josep Mateu ha permès intuir el potencial de l'instrument, però no serà fins al 30 de gener, quan amb la seva benedicció sonarà completament. L'endemà tindrà lloc també el concert inaugural.